Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió de 8 de maig, 18 de juliol. Comencem aquest espai informatiu fent-nos ressò d'un procés selectiu de l'Ajuntament de Sueca per a la plaça d'agent de desenvolupament local. L'Ajuntament de Sueca ha convocat un procediment urgent per a la selecció d'una persona com a agent de desenvolupament local a través del mateix departament d'ADL. Aquesta ocupació té com a principals funcions diferents activitats enfocades a la promoció d'accions de dinamització de l'economia local del municipi de Sueca. Les persones interessades hauran d'acreditar que estan en possessió de titulació universitària i estan inscrites com a demandants d'ocupació a l'espai Labora. El termini per escriure's finalitzarà el 27 de juliol del 2023. Es valorarà preferentment aquelles titulacions universitàries relacionades amb els àmbits de l'economia, l'empresa, el dret, el turisme i les relacions laborals. El procediment està adherit a la corresponent resolució de concessió de subvenció de Labora destinada a la continuïtat del lloc d'agent de desenvolupament local. Si necessiten més informació, poden accedir a l'apartat d'avisos de la pàgina web de l'Ajuntament de Sueca. I ara els parlem de Mans per l'Alzheimer, una campanya per a visibilitzar aquesta malaltia i que està promoguent a FASU. De cara al pròxim 21 de setembre, Dia Mundial de l'Alzheimer, FEBAFA posa de nou en marxa la campanya Mans per l'Alzheimer, per tal d'agitar consciències i posar sobre la taula els problemes i dificultats als quals s'enfronten el col·lectiu de persones i familiars amb aquesta malaltia. És per això que un any més l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Sueca, AFASU, s'ha adherit a aquesta iniciativa per animar a tot el món a compartir les seues fotografies amb les mans verdes, símbol de la campanya que representa la necessitat d'ajuda i també la necessitat d'esperança per a les persones amb Alzheimer, familiars, amics i cuidadors. Si vols col·laborar, sols has de compartir a les teues xarxes una fotografia amb les mans verdes, amb el hashtag Mans per l'Alzheimer o Mans verdes per l'Alzheimer i etiquetant a l'associació AFASU. La primera part de la setmana està sent extremadament calorosa. Avui farà més calor amb màximes que de nou superaran els 32 graus al nostre territori. Dimecres continuarem amb una calor difícil de suportar, ja que a la costa tindrem temperatures que ja arribaran als 35 graus i a la nit encara pujaran les mínimes, fins als 24 graus amb un ambient sufocant. Caldrà esperar a la segona part de la setmana perquè la calor afluixi i es faci un poc més suportable. I avui acabarem l'espai informatiu amb les imatges del concert d'intercanvi entre la Coral Polifònica de Benimodo i el Cor de l'Escola de Música José Serrano de Sueca, que es va celebrar dissabte passat a l'Església de Sant Pere. I fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem demà a la mateixa hora, amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.